Estem a la Pietat, aquesta masia abandonada. Just aquí sota tenim la cartoixa d'Escaladei, per tant estem al Priorat. Això ara és una masia abandonada, però antigament havia estat una casa de repòs. I per aquí? Doncs es veu que un prior dels d'Escaladei va ser nomenat bisbe d'Urgell. Se'n va anar cap a Terres de Lleida, però s'enyorava tant i tant d'aquests vorals que es va fer construir la Pietat per poder venir als estius ell i els seus amics a reposar. Veieu que hi ha arbres preciosos, oi, tot al voltant? Castanyer de les Índies, cedre del Líban, uns pins monumentals, uns xiprers enormes, l'arbre de l'amor. Oh, l'arbre de l'amor. Diuen que aquest arbre s'hi va penjar Judes després d'haver traït a Jesús. No sabem si va ser l'arbre que hi ha aquí o el que hi havia allà. En tot cas, allà tenim Escaladei, la cartoixa. I allà també hi havia gent que moria. Concretament us voldríem parlar del pare Joan Fort. Però si voleu saber la seva història, haureu d'anar a buscar Patrimoni de Llegenda a Escaladei. I allà us ho explicarem tot.